Les ciutats les fan les persones que hi viuen i com es relacionen entre elles. Per això acabem, com dèiem, amb aquesta taula Rubien Femení, on volem parlar de diversitat cultural, funcional, volem parlar de tot allò que ens diferencia però que a la vegada pot ser allò que ens uneixi si ens fixem en allò que tenim en comú. Per això, ara sí que crec que puc presentar la Gabriela Moreno, asseguda a la meva dreta, és una dona trans del col·lectiu Caipé de Rubí. Molt bon dia, benvinguda, gràcies per venir. Crec que tens el micròfon tancat. És el 2? Bueno, anem solucionant aquesta qüestió i vaig saludant a la resta de la taula. L'Alba Ruiz, del Centre de Rehabilitació Comunitària. Hola, Alba, benvinguda. Hola, bona tarda, Belén. La Xaima Farsuf, que és veïna del Pinar, criminòloga i ara em sembla que informadora del Punt Digital. Molt bona tarda i moltes gràcies per la invitació, sobretot. I la regidora d'Igualtat, Yolanda Ferrer, a la que crec que ja podem escoltar. Hola. Sí, se m'escolta? Ara sí, perfecte. Molt bon dia. Doncs per què hem decidit que aquesta taula sobre inclusió sigui una taula violeta, com la camisa de la Xaima, que sigui una taula de dones? Doncs perquè, per si no ho sabeu, vosaltres, les dones, sí que ho sabeu, ser dona sempre porta un doble problema. Si ets dona i vas en cadira de rodes, tens un doble problema. Si ets una dona racialitzada, si ets una persona racialitzada i a més ets una dona, tens més problemes. Si ets una dona trans, o si ets una persona trans, però a més a més ets una dona, tens un doble problema. Per tant, per això volíem fer aquesta taula. Teniu aquesta sensació que jo deia, que el fet de ser dona encara et complica una mica més la vida, sigui quina sigui la teva realitat? Xaima, per començar, per exemple. Jo interpreto que sí, no? Suposo que tots els que estem aquí potser compartim gran part en aquesta opinió, no? O sigui, la societat discrimina, no? En molts àmbits, hi ha molts perjudicis, hi ha molts estereotips, i naturalment són com una motxilla, no? Jo poso la metàfora de la motxilla. Si tu compleixes els requisits que s'esperen, a lo millor el percentatge d'estereotipització que rebis serà menor, però si tu no els compleixes, al final els acumules, no? Ser immigrant i ser dona, com tu deies, i si a sobre ets immigrant i tens una, bueno, i vius en un context socioeconòmic deteriorat i formes part d'una classe que no és alta i a sobre ets dona, doncs naturalment se t'afegeixen dificultats, no? A la teva realitat, a la teva quotidianitat, a la teva mobilitat, als espais en els quals et puguis arribar a expressar es redueixen, i això implica que, bueno, tampoc tens aquella oportunitat, no? de projectar aquella veu i de dir aquelles coses que molesten i de compartir la teva realitat. La resta teniu aquesta sensació també? Bueno, doncs... Jo, per ser dona, no he tingut encara cap prejudici ni cap problema, la veritat. No, encara no ha passat res d'això. Doncs quina sort. Sort, et felicito. Sort, sí. Gabriela? Hola. Bueno, ja funciona. Bon dia, primer de tot. Sí, bueno... Primer, per ser dona, doncs, pel carrer t'acusaran, no? Tot el que és el masclisme, no? Certes coses que se t'assignen que has de fer. Però a més, si portes, com diu la Xaima, més coses a la motxilla, per exemple, si és una persona migrada, doncs a sobre patiràs una xenofòbia que s'incrementarà perquè ets dona, no? O una transfòbia que s'incrementarà perquè ets dona, no? En el cas de moltes dones trans, es veu que, bueno, que a part del masclisme i tot el que puguin patir, la transfòbia, bueno, a part de la transfòbia, el ser dones, bueno, és una càrrega més. Per exemple, s'ha de veure la taxa d'atur, no, entre homes trans i dones trans. Ja a les persones trans els costa aconseguir treball, doncs la dona trans encara està relegada a una posició més baixa, no, per ser dona.
Déu-n'hi-do. Volem acabar en positiu, eh? Volem acabar en positiu. Per tant, us pregunto, què podem fer per fer una ciutat més inclusiva? Regidora, què podem fer? Doncs el que estem fent, no? Disposar d'una diagnosi que realment ens defineix, no? Quina és la nostra realitat. I aquesta realitat no és una realitat que sigui única, perquè tot això parteix d'un món, no? Que s'ha creat des d'una mirada endocèntrica. Això vol dir que fins ara, o fins fa molt poc, ens creiem que totes les disciplines que construïen una ciutat, no? Des de l'urbanisme fins a la mobilitat, doncs eren disciplines neutres, no? on l'home doncs era la persona que s'agafava com a exemple, i a les dones hem estat tractades doncs, com un col·lectiu més. No? En el moment que comencem a veure moviments importants de dones, no? I el feminisme comença a avançar, és quan realment veiem que s'ha de generar un canvi que s'ha començat a generar fa molt de temps, i a partir d'aquí és quan volem que es construeixin les ciutats, que se'ns tingui en compte. Llavors, a partir del Pla d'Igualtat que vam aprovar a inici de mandat, es van fer doncs, diverses accions que s'estan fent i es continua apostant doncs, perquè, evidentment, la mirada de transversalitat i la mirada feminista estigui a tots els serveis municipals. Jo crec que l'exemple de l'urbanisme l'entendrem totes. L'urbanisme no és que pugui ser masculí o femení, però sí pot tenir en compte les dones. Explicat així sembla una cosa molt, molt complicada, però totes ens hem trobat un carrer massa fosc o un carrer per on et feia por passar o un espai de la ciutat que no et semblava segur. I no és que no fos segur, sinó que no tenia aquells mínims doncs perquè tu poguessis passar amb tranquil·litat. Us ha passat, oi? Ens ha passat a totes, oi? Sí, bueno, per exemple, aquest pont d'allà, tots coneixem el sobrenom que té, no? Li deien al... Bueno, i suposo... Cuidao, Gabriela, que és horari infantil, eh? Ah, bueno, ja sabeu el sobrenom que té. Té un sobrenom. Té un sobrenom. I bueno, ara l'han reformat i té més llum i s'agraeix bastant, perquè ja no dona tanta por. A veure si millora la situació o no i ja no té aquest sobrenom. Li canviem el sobrenom, no? Podríem. La percepció d'inseguretat també és molt diferent entre les homes i les dones. Al mateix carrer, no? Amb la mateixa il·luminació i amb la mateixa dimensió de vorera, depèn de quines hores, doncs no és el mateix si passa un home que si passa una dona. M'avanço a aquelles veus que puguin dir que al final el feminisme o la mirada femenina vol negar a l'altra part de la societat. No és així, nois, us volem... crear la ciutat amb vosaltres, però hi ha coses que, com deia la regidora, se saben perquè les has viscut i els homes, afortunadament per ells, hi ha coses que no han viscut. Jo recordo, per exemple, una festa major a la ràdio on jo treballo, la majoria som dones. La festa major acabem de treballar molt tard. Nosaltres som les úniques que ens acompanyem als cotxes i no és que els nostres companys no ens vulguin protegir. No és que els nostres companys homes no vulguin protegir-nos, és que ells no s'han trobat aquest problema. Per tant, no veuen la necessitat d'acompanyar-nos al cotxe quan marxem de la feina a les 2 de la matinada. Són coses que us podem anar transmetent i al final doncs serà una normalitat. Us pregunto a la resta de la taula, què podem fer per fer una ciutat més inclusiva, bueno, i una ciutat millor? Jo crec que la principal idea és partir de que una ciutat que treballa amb una perspectiva de gènere és una ciutat que aposta, no?, per l'equitat i per la igualtat, no?, de les persones que viuen en aquella ciutat. Crec que principalment per treballar amb aquesta perspectiva de gènere, no?, com tu deies, naturalment hi ha múltiples factors contextuals, socials, múltiples, no?, que fan que les dones i els homes tinguem una percepció de seguretat subjectiva diferenciada, no?, però és una percepció de seguretat que sí que es justifica pel que tu dius, no? O sigui, si la gran majoria de dones es troben en unes situacions o en uns contextos, ja sigui en un àmbit d'oci, ja sigui perquè el carrer està fosc, probablement és perquè tu veus coses a la televisió, perquè tu coneixes a una persona que li ha passat i la probabilitat de que aquesta persona que ha patit, no?, aquesta sensació d'inseguretat o li ha arribat a passar alguna cosa ha estat dona, no? Llavors, clar,
si tu vols construir amb una perspectiva de gènere, estaria molt bé que dins del pla urbanístic, no, aquestes persones que no només dissenyen les estratègies arquitectòniques i demés, sinó que també pensen, no, per què en aquest parc ubico això d'aquesta forma i no ho faig d'una altra, no? Estaria bé avaluar, no, quin és el percentatge d'inclusió de dones tècniques i professionals que es troben dins d'aquells equips que dissenyen aquestes estratègies, no? En el cas del pla d'ordenació urbana de Rubí, el dirigirà una dona i em consta que hi ha moltes dones en aquell equip. Algunes dones arquitectes, em refereixo. Em sembla un encert per part de la ciutat, perquè naturalment totes les persones a nivell tècnic, no, per més que tu tinguis una consciència tècnica en allò que dissenyes, sempre intentem pensar no només en les necessitats de la resta, sinó també que parteixes una mica de les teves, no? I si la teva realitat com a dona ja parteix d'unes necessitats o uns punts de vista diferenciats que no pas d'un home, doncs entre tots, no, es pot arribar a això. I ja com per acabar, no, aquesta breu intervenció, el dir que és molt important, no, com ella ha dit abans, tu has de tenir en compte què és el que falta, no, la ciutat, i el que falta t'ho ha de dir la gent que viu en la ciutat, no? I no sé, per exemple, seria interessant que aquí a Rubí hi hagués una taula de dones, no? Que hi ha altres ciutats que, per exemple, la tenen, són taules que s'organitzen i bueno, participen diverses dones, ja sigui a nivell individual, ja sigui en representació d'un col·lectiu, un grup diferenciat, no? I comparteixen totes aquestes inquietuds, no? De quines coses creiem que faltarà a la nostra societat o a la nostra ciutat, no? Per garantir que aquesta mobilitat quotidiana, no, es parteixi d'aquesta perspectiva de gènere. De tota manera, em sembla que hi ha experiències en aquest sentit. A banda de a l'hora de crear un pla urbanístic, hi ha d'altres experiències que, a més, són col·laboratives, no? Sí, li contesto a la Xaima, perquè en el pla d'igualtat que vam aprovar el 2019, una de les accions és fer el primer Consell de Dones de Rubí. Per tant, prenem nota, però ja havíem pres anteriorment i esperem que d'aquí al 2024 sigui una realitat. Doncs mira, sí, a Canadà es van iniciar històricament i justament van ser les marxes exploratòries, les van fer dones que tenien la necessitat de començar a analitzar l'espai públic perquè s'havien augmentat de forma exponencial les agressions sexuals. Llavors elles que van fer és organitzar-se i ajuntaven un dia a una hora determinada, intentaven que fos entre 10-15 dones diverses també, que cadascuna també des del seu punt de vista divers per aportar més. Llavors el que feien era pels barris anar, doncs, mirant, no? Caminant i anar veient, a depèn de quines hores, analitzant a nivell urbanístic, doncs, quines eren aquelles carències que disposava la ciutat. I a partir d'aquí, doncs, ho elevaven al govern que hi havia en aquell moment, fins al punt, doncs, que les marxes exploratòries és una eina de diagnosi i de transformació de totes les ciutats, i és una eina molt coneguda, perquè parteix d'això, de la participació de les dones que amb l'entitat que les organitza, doncs, veu les realitats del seu dia a dia, en la seva quotidianitat. Nosaltres vam fer una el 29 d'octubre de l'any passat. Per tant, ja tenim una experiència aquí a la nostra ciutat de la primera marxa exploratòria i estem treballant per fer-ne per barris, el que passa que, com tot, s'ha de comptar amb la participació, perquè si no són eines que no serveixen per res. Però informarem quan tinguem previst fer les properes. Hem parlat de la part més pragmàtica, no? Que és aquesta part d'urbanisme. Jo ara vull saltar a l'altra banda, a la part absolutament emocional. Com fem ciutats més integradores per la diversitat emocional amb la que convivim. Al llarg de tot el matí s'ha parlat de la pandèmia, de com la pandèmia, per exemple, havia marcat els joves i havia generat més trastorns mentals que mai. Jo deia que la part positiva és que aquests joves expliquin que han patit un trastorn mental, que han patit un problema d'ansietat, d'angoixa o de depressió. Crec que és positiu que expliquem com ens sentim. I ara sí, li pregunto a l'Alba com podem fer ciutats que entenguin més que hi ha persones que pateixen, que poden tenir en un moment de la seva vida un trastorn mental, i jo resumiria dient això, que pateixen especialment el que els hi passa,
com fem perquè la ciutat sigui més acollidora per a aquestes persones i entengui el que els hi passi i els acompanyi en aquest moment de patiment? Pues primeramente, ¿se me escucha? Primeramente yo creo que sería muy importante hacer más charlas sobre el estigma, sobre las consecuencias que hay, tanto en cualquier institución, en centros de salud, en centros de trabajo, sobre todo en colegios. Es algo que si se hace muy a menudo podría ser muy importante a la hora de, por ejemplo, a los jóvenes poder sentirse mejor, más apoyados. Por ejemplo, nosotros desde el Centro de Rehabilitación Comunitaria, que es donde voy yo, el SRC, hicimos un proyecto que se llama Tenim Veu, en el que diferentes usuarios del grupo hicimos un vídeo explicando nuestras experiencias y a raíz de ahí fuimos a centros de salud, enseñamos los vídeos, también en el Duc de Montblanc fuimos la última vez y después de enseñar el vídeo sobre nuestras experiencias, enseñamos unos papeles para que hicieran las preguntas los mismos alumnos y quedaron encantadísimos, hicieron muchísimas preguntas, tenían muchísimas dudas y les fuimos aclarando y es una forma de ayudar, es una forma importante para ayudar, para debatir un poquito el bullying, concienciar un poco más a los jóvenes. Es algo que sería muy importante tener más a día presente, ¿no? Más a día de hoy. Hacían preguntas sobre trastornos mentales. Sí. ¿Qué tipo de preguntas, recuerdas? No solo sobre trastornos mentales, sino qué hacer si yo me siento diferente, si creo que tengo un problema, cómo pedir ayuda. Entonces nosotros ahí las usamos un poco, porque a veces los jóvenes no tienen miedo, no saben cómo, por ejemplo, hablar con sus padres, no saben si decírselo a sus padres o cómo. Entonces nosotros decíamos, puedes ir a tu médico de cabecera, que es lo que hice yo. Yo fui a mi médico de cabecera. Entonces, del médico de cabecera me dirigo al COS y allí mi psiquiatra me dirigo al SRC, al Centro de Rehabilitación Comunitaria. Entonces, ahí es un proceso en el que te ayuda muchísimo. A mí en el Centro de Rehabilitación Comunitaria, por ejemplo, me han ayudado a salir de mi casa, a socializar. Hemos hecho muchos grupos, muchas actividades y son cosas que ayudan a los jóvenes realmente. Decías, me ha ayudado a salir de mi casa y a socializarme, a encontrarme con el resto. Pero ahí está la otra parte, ¿no? El resto de la sociedad, que también tiene que estar informada de qué es un trastorno mental, qué es lo que te está pasando y qué es lo que necesitas, ¿no? Porque al final estamos hablando, insisto, de que las ciudades son algo más que edificios, calles y plazas, ¿no? Somos personas y ahí la empatía va ligada también a la información, ¿no? Si yo conozco lo que es un trastorno, puedo ponerme en la piel de alguien que lo está pasando en ese momento y, por tanto, puedo intuir qué necesita de mí. No sé cómo veieu la resta. Bueno, jo crec que si parlem d'empatia, no? Si parlem d'empatia cognitiva, no? Jo crec que a l'actualitat sí que és veritat que hi ha un gran ventall, no? d'informació, no? I per sort, puc dir, no? Jo crec que el jovent cada cop més té menys reticència a accedir a aquesta informació, no? Que potser hi ha menys tabús, hi ha molts canals, sobretot a internet, per exemple, a l'Instagram, que s'utilitza molt, hi ha molta gent que, bueno, que reivindica, no? Just aquest sector i que posen una informació fiable, no? Que després cada persona ho hauria de contrastar i no metemos en altres coses, però crec que el que s'hauria de treballar més és aquesta empatia sensitiva, no? O sigui, jo puc entendre que aquesta persona ho està passant malament, però no sé si realment el conjunt social té la capacitat, no, de sentir realment el patir d'aquella persona, no? O sigui, el que sent cada persona és una cosa molt individual, és impossible sentir el mateix, no? Però fer una aproximació més sensitiva, no? Crec que és molt important, no, fomentar el discurs de quan una persona sent que té un problema, que sàpigui que pot demanar ajuda. Però també crec que és important, no, el que tu dius, no? No només treballar amb aquest grup, Diana, que ja hem percebut i ja sabem que té aquest conflicte, no? Sinó que generar que totes les persones que l'envolten o aquelles persones que fan una figura d'acompanyament a aquesta persona puguin detectar aquesta necessitat, no? Perquè no tothom sap demanar ajuda. Hi ha persones que saben que existeixen
múltiples recursos que ho tenen tot molt ben estructurat a nivell mental, no? De mira, jo tinc aquest conflicte i jo puc fer això, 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 però no neix d'ells, no? Això de demanar ajuda. Per exemple, quan una dona no denuncia una agressió, no? Que pateix a un carrer, un exemple molt bàsic, tu pateixes una agressió al carrer i més enllà de que coneguis tot el circuit o no el coneguis, una cosa que tens molt clara és que pots trucar a la policia, no? Aquesta persona per què no ho fa? Perquè desconfia, perquè té por, perquè té una percepció subjectiva de que a la veïna del costat li ha passat i no ha obtingut la resposta que ella necessitava per tornar a sortir al carrer i sentir-se segura. Regidora, és regidora d'Igualtat, però també és de serveis socials. Crec que la pregunta està clara, no? Però al final tots com a societat també tenim alguna cosa a dir, però crec que t'interpel·lava clarament, no? Jo voldria recuperar el que ha dit l'Alba i trobo que és molt important el que ha dit ella, que és parlar-ne més. I de fet, si agafem com a referència el moviment feminista i ens anem als anys 60, és veritat que als Estats Units també es van adonar que hi havia moltes dones que els passava el mateix, però que ningú en parlava, no? Llavors, és allò del que no es parla és que no existeix quan ens està passant a tothom el mateix. Per tant, és molt important que prenem consciència de la importància de prendre partit quan passen les coses, d'escoltar l'altre i sobretot de recollir, no?, aquesta demanda que fa l'Alba i que considera que el que és important és que seguim parlant, que la salut mental no es vegi des d'un estigma, sinó que es vegi realment des d'una normalitat en què qualsevol persona en qualsevol moment, amb la societat actual, pot tenir necessitat doncs, de ser acompanyada per un servei mèdic. La setmana que ve, si no m'equivoco, és el dia de la no diré aquesta paraula bé, seguríssim, despatologització. Bien. Trans. Que és el contrari, és a dir, que és el contrari. Fins fa relativament poc, quan tu deies que eres una dona, però que el teu aspecte era d'home, et deien que tenies una malaltia mental. Fins fa una mica més, si deies que t'agradaven les persones del teu mateix sexe, també estava tipificat com una malaltia mental. Por suerte lo hemos superado eso, ¿no? Bueno, la OMS el 2018 va despatologitzar... Li podríem posar una paraula més fàcil. És complicada, no? Va despatologitzar ser trans, però a l'estat encara no. Vull dir, ara mateix sí que, encara que no estigui considerat que ser trans sigui una malaltia, un problema, una cosa, sí que és veritat que necessites un diagnòstic d'un metge, d'un psicòleg, per poder fer la teva documentació i fer diverses gestions que acreditin que ets trans. Llavors, moltes persones estem lluitant perquè surti endavant la llei trans, que bueno, el més bàsic que vol és l'autodeterminació de gènere, que bàsicament és que, igual que una persona homosexual pot dir vale, soc homosexual, una dona trans pugui saber que és trans sense que cap metge li digui, no? Perquè al final, com acrediten que tu ets una... que tu et sents d'una... bueno, no, que tu et sents... que tu ets una persona trans, una persona homosexual? Doncs ho fan mitjançant preguntes, no? I aquestes preguntes tenen una base molt sexista, perquè solen ser de l'estil de... bueno, a tu què t'agrada més, cuinar o jugar a futbol? T'agrada... No me lo creo. Sí, són així. Tu fas pipi sentada o dempeus? Tu t'agrada el rosa o t'agrada el blau? I al final, doncs, la majoria de persones trans que... és que fa molt bé. Que s'enfrenten a aquests metges, no? S'acaben inventant les preguntes. O si són sinceres, doncs moltes vegades els hi deneguen, no?, que puguin fer una transició mèdica o poder canviar els seus papers o el que necessitin fer. I és que bueno, sembla ser que la societat vol deixar-te ser una dona trans si ets molt femenina, si vols ser una camionera, no? O si vols ser una dona... No, jo estava pensant, si contestes m'agrada el blau i les cuines, pum! Igual no et deixen tant de ser. I això és un problema no interseccional que tenen les dones trans i els homes trans també, perquè no et deixen ser ni un home trans afeminat
ni una dona transmasculina. Vull dir, se suposa que t'has de deixar els cabells llargs, que t'has d'hormonar. Hi ha molta gent que ni vol ni es pot hormonar, però és obligatori ara mateix. Déu-n'hi-do. Doncs és força complicat. Jo insisteixo, perquè hi ha, sistemàticament en cadascuna de les taules anem cap a la part negativa i m'agradaria anar cap a coses positives. Hem parlat d'urbanisme, hem parlat de com fem ciutats emocionalment més obertes. Jo crec que Rubí, a més, abans ens deia el regidor de Cultura, tenim 125 nacionalitats, és a dir, tela marinera. És un percentatge de gent diferent brutal. Aprofitem-ho, no? Aprofitem doncs això, que hi ha gent molt diversa, de procedències molt diverses, que pot aportar-nos coses molt diferents, no? Crec que abans ho parlàvem, no? Però quedem-nos amb la part positiva, no? És una sort poder conviure amb gent que prové de cultures tan diferents com la teva, tan diferents a la teva, vaja. Home, jo també ho he vist des de la perspectiva del privilegi, no? Jo, que sóc culturalment diferenciada, per mi haver nascut en dues cultures diferents, que no són tan diferents perquè estan bastant pròxims en fetges històriques, sí, no? Però és un privilegi, perquè tens una altra perspectiva d'allò que t'envolta, també, no? I també et mostres menys reticent, no?, per lo general, a aprofundir i a conèixer noves cultures. Bueno, al final és del que estem parlant, no? D'empatia. Correcte. Quan més coses portes a la motxilla, en aquest cas positives, més estàs predisposada a conèixer la diferència. No sé com ho veieu la resta. Bé, en realitat, la consigna de que la diversitat suma, crec que totes la tenim molt clara, i des de l'equip de govern també és una realitat. O sigui, la diversitat ja no exclou, potser com feia molts anys a nivell de diferents moviments. O sigui, la realitat actual de tot arreu és que s'aposta per les diverses capacitats, per les diverses formes de vida, i tot això és important a l'hora de construir ciutats i de posar la vida al centre, no? Per tant, s'ha de fer des de totes i cadascuna de les diversitats, i per això els processos participatius, i que quan més persones hi formin part, també és veritat, doncs, que la realitat respondrà a totes les necessitats de cadascuna. Alba, Gabriela... Bueno, jo sóc historiadora també. I, encara bueno, no, eh? Bueno, estic en procés, bueno, però que sé, sé coses. Sé coses. La Gabriela sabe coses. La Gabriela sabe coses. Bueno, que la història ho ha demostrat, no? Que al final les persones es creuen ames del seu territori, però que això no té cap sentit. Al final, totes les cultures del món, i quan dic totes és totes, es formen per la influència de les altres. I tot és barreja, i tota la diversitat de cultures és el que fa una cultura més rica. Mm-hmm. Bueno, ho deia la Xaima, no? Diu, jo sóc de dues cultures que realment no són tan diferents. De fet, amb uns quants segles de diferència eren la mateixa, o estaven imbrincades. Bastant cohesionades, de fet, no? Jo, per exemple, a mi m'agradaria posar un d'això, no? Hi ha una teoria, que és la de les finestres trencades, no? Que diu que bàsicament el desorden llama a más desorden, no? L'exemple és que si tu passes per un carrer i hi ha un cotxe trencat, la probabilitat de que moltes persones que passen per aquell carrer continuïn trencant aquest cotxe és alta, no? En cultura, com es pot traspassar? No sé, per exemple, jo vaig arribar aquí als 5 anys, no? I jo recordo que hi havia una mestra de llengües que un cop a la setmana, a l'aula de, bueno, a l'hora de tutoria, parlava sobre contextos socials diferents, no? Socioculturals, perdoneu. I és una cosa que tu veus, no? I dius, ostres, jo tenia por, no? Perquè tu tens por, perquè tu quan arribes a una cultura diferent tens por, no? Pues miedo a que te rechacen, miedo a que no t'entiendan, miedo a, bueno, a moltes coses, no? I el fet de veure que hi ha una persona allà que diu, mira, aquesta setmana portareu a classe una fotografia de, bueno, que us recordi el vostre lloc de que vosaltres considereu que és la vostra procedència, no? Pues ja a lo millor portava una foto del Magreb, però és que a lo millor Juan portava una foto de Granà, no? I era molt maco poder veure, no?
que no es produeix aquell desordre, no? Sinó que ja estableix un determinat ordre, no? I està allà. Per exemple, que l'Ajuntament de Rubí, poso un exemple, que l'Ajuntament de Rubí faciliti los rezos colectivos durant les festivitats grans per la comunitat musulmana, és una cosa que precedeix a tu, no? Com una persona que és culturalment diferenciat, dius, ostres, mira, pues, l'Ajuntament ens escolta, no? En aquestes dinàmiques, per exemple. Hem de començar a acabar, però us demano, com a la resta, què és el que creieu que li falta a la ciutat, que li aportaríeu a la ciutat. Explico als que ens estan veient a través de www.radiorubí.cat que ja hi ha cua per començar la Fideuà Solar, que s'ha fet segur, la Fideuà s'ha fet segur perquè s'ha fet en sol i avui ha fet molt de sol, que segueixen les activitats. I abans, com deia, nosaltres tanquem amb... que tots podeu participar a l'urna dels desitjos, que podeu dipositar la vostra idea, el vostre desig del que voleu de la ciutat, que elles tenen la sort de poder-ho fer en públic i amb micròfon. Què li posaries, Alba, a la ciutat? Què creus que hauria de contenir aquesta agenda urbana? A mí me gustaría que, por ejemplo, como no tenemos centro especial específico de trabajo dirigido a los centros de salud mental, creo que sería importante tener al menos uno, porque ahora mismo el que tenemos es para la discapacidad intelectual, que es la Font del Ferro, que seguramente muchísimos los conocéis. Tampoco tenemos servicios prelaborales, necesitaríamos más asistencia en salud mental, no hay hospital aquí en Rubí, y creo que es algo que se necesita. Lo que necesitamos también, tengo que mirar la chuleta. Se ha traído chuleta. Sí, me he tenido la chuleta. Vamos a ver. He venido preparada. Necesitamos servicios de vivienda, porque las personas que tenemos algún trastorno mental nos cuesta mucho independizarnos. Entonces, tener un piso tutelado que nos ayude a tener esa independencia también nos ayuda mucho a, no solo a ser independientes, sino nos ayuda mucho a mejorar nuestra autoestima. Entonces, el servicio... servicio de vivienda, creo que sería muy importante tenerlo. También mejoraría el transporte público, porque los que viven en Sanmús o Castellbisbal, para bajar aquí o para ir a los centros, a Mielma Mutua, a cualquier sitio, es un caos, porque creo que pasa, no sé si pasa cada una hora o cada dos horas, creo que sería también muy mejorable. Creo que te va a querer responder la regidora al respecto, por ejemplo, de los pisos tutelados, que creo que sí que existen en Rubí, sí. Seguramente no son suficientes. No lo sabía, ¿eh? Sí. Existen. Me han dicho que no había. De hecho, es verdad que en el plan de diversidad funcional, sí, que estamos ya en fase de renovación, una de las nuevas propuestas que tenemos encima de la mesa y que consideramos que es absolutamente necesario es apostar por el tema de vivienda en personas, bueno, pues que puedan necesitar un soporte, ¿no?, para poderse independizar. Por las personas, evidentemente, y también por sus familiares. Es un servicio que vamos a apostar por él porque creemos y consideramos que tienes toda la razón y que, aunque hay algunos pisos, evidentemente están ocupados y necesitamos, pues, ampliar la cartera de servicios desde esta mirada. Seguramente, decíamos, seguramente son insuficientes. Siempre, o desgraciadamente, los servicios... siempre son insuficientes y hay que trabajar contra reloj para adaptarse a esas necesidades. Xaima, ¿qué le falta a la ciudad? ¿Qué le posarías? Vale, yo creo que de aquí al 2024, quan, y espero que se arribi a fer aquesta taula de dones, crec que és necessària, ho tornaré a dir, i espero que d'aquí al 2024, que sembla que estigui molt lluny, però hem passat 3 anys de pandèmia i dius, com que 3 anys, no? Espero que s'animin moltes dones a participar, que no només siguin diverses en el seu àmbit social, sinó que també cultural, econòmic, educatiu, en tots els aspectes. Crec que és necessari fomentar, principalment a partir des de la vessant educativa, no?, la coneixença de que hi ha múltiples realitats. Sumo molt al que han dit les dues companyes, no?, de si vols que la gent pensi, no?, en què és el que falta o què és allò que funciona o que no funciona, no?, o què és allò que vols com fomentar, no?, al llarg,
has de poder tenir espais on projectar aquesta veu i dir, no? Aquesta és la realitat, existeix això, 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 no? I jo crec que sobretot falta un espai per la gent jove. Espais per joves a Rubí, poquets, en múltiples contextes, eh? Ja sigui d'oci, ja sigui més de caire organitzatiu, ja sigui d'assembleatiu, és igual, en molts aspectes, però crec que falten espais per joves i ja que no dic que la gent gran no mereixi espais, òbviament se'ls mereixen, no? Però ser jove implica que estàs en tot un procés d'ajuste, no? O sigui, tu t'ajustes, no tens ni idea de la vida, perquè és així, vas perdut, vas perduda, però tu vas, perquè tu saps que has d'anar, no? Doncs estaria bé tenir aquests espais de projecció de veu. Regidora, què t'agradaria que tingués el Rubí del futur? Doncs el Rubí del futur tindrà tot allò que ja hem visibilitzat amb diferents plans amb els que hem estat treballant. Per tant, estic convençuda que és seguir fent el que estem fent, perquè tot el que hem anat recollint està, ho tenim a sobre de la taula, ho tenim en el pla d'atenció a la diversitat funcional, està en el pla d'inclusió, està en el futur pla de joventut i està en el pla d'igualtat. Per tant, evidentment, els plans es redacten amb una intencionalitat i és conèixer el context i el municipi. Per tant, sabem que tenim eines vàlides perquè són reals, perquè recullen la veu de les dones i de les persones que han format part d'aquesta elaboració. Ara, evidentment, doncs necessitem el temps per implementar totes aquestes accions. En el moment que nosaltres portem un pla a ple, és perquè estem convençudes que totes les accions que estan en aquest pla es portaran a terme. Per tant, el 2024 tindrem el Consell de Dones, en breu tindrem els pisos per a joves amb malalties mentals. El que passa que, clar, són coses que no són d'un dia per l'altre, són coses que requereixen de temps, de veure com es fan, però jo diria que és continuar fent el que estem fent i sobretot que la gent parli, que la gent digui el que vol, perquè nosaltres podem escoltar-los, però ells i elles ens han de dir com volen que sigui aquest Rubí. Gabriela, què li falta a Rubí? Què t'agradaria que tingués aquest Rubí de 2030? Perquè en realitat l'agenda urbana ens posa l'horitzó del 2030. Sí. Doncs, d'una banda, estic bastant d'acord amb ella de que sí que tenim una ciutat que està bastant compromesa, no?, amb tots aquests àmbits. I el que jo penso que fa falta, sobretot, és educar els nostres nens en la diversitat, a la diversitat de cultures, a la diversitat sexual, a la diversitat de capacitats, en tot, bueno, a la diversitat de persones. Penso també que s'ha d'educar a la gestió emocional i que, tal com està el panorama, no, fa falta també que tinguem cura i empatia de tots amb nosaltres mateixes. I bueno, de cara al meu col·lectiu, sí que demanaria que, bueno, l'Ajuntament realment no pot canviar les lleis, no? Però el que sí que pot fer és integrar no només a les persones trans, sinó a les persones migrades, a les persones amb malalties mentals i tal, i a les persones, a les dones, a qualsevol persona que pertanyi a algun col·lectiu minoritari, pot integrar. Penso que ho està, que està en feina, no? I bueno, estic d'acord amb que s'ha de continuar per aquest camí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a les quatre. Ha estat un plaer compartir aquesta última estona amb vosaltres. Em quedo amb el que deia la Xaima, com era. No sabemos muy bien cómo, pero allí vamos. Pero ahí vamos. Ahí vamos. Em sembla un bon leitmotiv, no només pels joves, sinó en general per tota la societat. De vegades sense saber com, però ahí vamos i anem junts. Gràcies a tots per haver-nos seguit a través de www.radiorubí.cat i aquí en directe. Insisteixo, es pot participar a l'urna dels desitjos dipositant les vostres propostes i també podeu gaudir d'aquesta fideuà feta amb energia solar. A la tarda continuen totes les activitats a partir de les 5 de la tarda i també continuem aquí amb entrevistes i amb reflexions sobre aquesta agenda urbana. Gràcies a tots.